ara farem presència i en absència reduint distàncies a l'aprenentatge en línia. Amb la Paula Costa Sousa. Doctora en Lletres, actualment és professora a la Universitat Federal d'Alfenas, Unifal, de Minas Gerais, on imparteix classes de llengua castellana, portuguesa i catalana. Va fer els estudis de grau i postgrau en Filologia a la Universitat de São Paulo. També va fer un màster de recerca en humanitats a la Universitat de Girona el 2010 i una recerca doctoral en aquesta universitat l'any 2015. Doncs a nosaltres, la Paula. Molt bé, Gladys, moltíssimes gràcies. Bé, en primer lloc, us he de felicitar per tota la xarxa, perquè és un esforç de la Rosana i de la Gladys, però la xarxa sempre està donant el suport que mereixem, tothom aquí que estem discutint i volent fer adaptacions i millorar la nostra manera de reflexionar, d'impartir les classes de català. Doncs us felicito i he quedat bastant sorpresa amb la invitació de les dues i bé, és una responsabilitat, però també és una manera de trobar els companys i compartir les idees, perquè jo crec que d'alguna manera estem patint una mica amb aquesta situació. Quan he pensat de què podia parlar per ajudar a trobar alguns punts de reflexió, clar, he mirat la meva experiència i les meves dificultats com a professora ara en línia totalment, perquè ja no, des del més d'un any ja no fem classes presencials. Per això a mi m'ha costat una mica aquesta nova dinàmica de com ens podem relacionar amb els alumnes i fer que ells també es relacionin, perquè penseu, el meu públic que és universitari, els que han arribat, ara som al juliol, els que han arribat cap al febrer no es coneixen de res, És a dir, no puc afirmar que es comuniquen, i això m'agòbia, de veritat, Doncs penso en com reduir distàncies, Clar, jo faig el que puc, però he tornat a mirar algunes coses, alguns punts que ara us presentaré. Alguns punts que m'ajudessin a fer aquesta dinàmica una mica més lleugera, sense tanta angoixa, ni per a mi ni per a ells. I clar, aquest nou model de classe, nou no era perquè ja teníem alguna experiència, jo no, però molts companys ja tenien l'experiència amb recursos i dinàmiques i estratègies i eines virtuals, però jo no gaire. I també hem de pensar, a més d'això, que no va ser un pas voluntari, És a dir, ara tothom, ara mateix, a les classes virtuals. I, clar, els que ja tenien alguna experiència ja tenien un gran avantatge, però i els que no? Jo recordo que vaig fer tots els cursos que m'apareixien de com fer classes, d'eines, d'EPIs, de gravació, de no sé què, i estava boja, la veritat és aquesta. No sé vosaltres, per mi no ha sigut, diguem-ne, una dosi homeopàtica. Va ser així de cop i el vaig agafar amb tota la força i, clar, em vaig posar una mica boja. Bé, doncs, per això he pensat en portar aquesta reflexió per reduir les distàncies i també he vist algunes
algunes persones han portat, no, a la seva parla allò de com motivar els alumnes, no? I ara què fem? Perquè no sabem què fer, no, amb els alumnes, com motivar-los, no? I per això la meva presentació porta... Ui, soc a la primera diapositiva. Ara soc a la segona, no? Sí. Val. Presència in absència, no? És llatí, no? És presència en absència, no? Reduint distàncies en l'aprenentatge en línia. Doncs no vull reemplaçar una cosa per l'altra, sinó reduir la part que, diguem-ne, pot ser perjudicial per les meves classes, no? Perquè hi ha parts que sí són bones, no? Hem parlat una mica dels avantatges que tenim, no? De fer les classes virtuals, no? Que redueix distàncies com ara entre nosaltres, no? Que cada persona és a un lloc i bé, i tothom és a la seva casa. Bueno, jo ara mateix no soc a casa, però, en fi, a casa, no? En un lloc distint, diferent, ja? I per això he pensat, no, el tema aquest. Clar, no puc parlar tot el que penso d'això, però he trobat 4 punts que volia, de veritat, no, portar a la reflexió, no? I després, d'alguna manera, portar també la meva experiència, no? De les coses que, almenys per mi, m'estan funcionant bé de moment, no? Que potser tenim algun altre canvi, no sé. Jo no sé si és una mica de por, si estic una mica més oberta, no? Per les coses que vinguin, perquè Déu-n'hi-do, una cosa abans, no? Abans de començar, efectivament. Ui, és el meu que fa això? El soroll? Diria que no, Una cosa abans d'això. Penso que de vegades hem de reflexionar de com era la nostra vida, no? A la normalitat que teníem, no? Que aquesta normalitat ja poso entre cometes perquè, com li he dit a Daniel Cassany, ja no tinc esperança de tornar a allò al que érem, ja? Però havíem pensat d'alguna manera que podríem tenir alguna distància en aquesta normalitat, no? Havíem arribat a pensar en això. Ens havíem adonat que hi havia distàncies, no? Perquè la classe presencial potser no tenia la distància, diguem-ne, la distància necessària, no? O la distància, o la presència necessària, no? Perquè el meu alumne, no? O els meus alumnes hi participessin, ja? Doncs hem de pensar això, no? Quines eren les distàncies que ja teníem abans de la pandèmia, d'acord? I per què dic això? Perquè per la nostra interacció, no? Abans de tot això, poder pensar en l'absència, no? Relacionada a una dinàmica d'interacció, no? La presència en una dinàmica d'interacció, no? Cara a cara, ja? Ara l'absència ens porta, no? El repte, no? De buscar com sostenir l'aprenentatge, la motivació i el compromís dels alumnes, no? Que també és una cosa que ja ha sortit aquí, no? El compromís. Sembla que tot és ara, els fa com es pot, és així, no? S'ha de tenir compromís amb l'aprenentatge, no? I a més, hi havia, no sé, ara ja no sé res, una tendència d'associar la presencialitat, no? Amb la coincidència simultània del professor i els estudiants, no? Al mateix espai físic. I tot això hem tingut i hem de tenir, no? De replantejar, no? D'alguna manera, d'acord? Bé, ara sí. Porto 4 punts per discutir i per reflexionar. Rol docent, el primer. Quin paper juguem ara? Potser hem canviat força, no? Ens estem sempre canviant. Jo, com a professora, soc una camaleona, no?
També pensar l'aprenentatge significatiu, no? Relacionat a l'aprenentatge actiu. No? Hem de pensar l'aprenentatge significatiu per aconseguir un aprenentatge actiu. Ja? Estratègies, no? En Daniel Cassany ja ha portat algunes estratègies i tot. Hem vist algunes eines també que podem fer servir, no? I l'altre és l'acompanyament i el seguiment. Això per mi és fonamental. Ara, ja era abans, però ara més que mai. No? Perquè si jo tinc aquesta angoixa, els alumnes també. Ja? Es perden, no? Si no se senten conduïts d'alguna manera, no? Es poden perdre i es pot desmotivar completament. Ja? I, en fi. El primer punt, doncs, és sobre el rol docent. Ja? Doncs, tenint en compte el que jo havia dit sobre la presencialitat, no? Que estava relacionada en una interacció cara a cara, presencial, no? Compartint un mateix ambient físic, no? Ara podem pensar-lo d'una altra manera. No? En aquesta diapositiva podeu veure, per exemple, no? Que tenim almenys tres rols docents. No? Tres maneres de fer-se sentir, no? En fi, del paper del docent. No? La seva presència social, la presència cognitiva i la presència didàctica. Ja? Aquí està en castellà perquè no l'he trobat en català, però en fi. No? I jo volia parlar una mica d'aquests tres tipus, no? D'aquestes tres presències. No? La presència social, no sé si algú ja l'havia sentit, no? En algun moment, però la presència social és aquella que ens ajuda a crear o a generar un ambient de comunitat. Per què és important això? El que he dit, els alumnes que ara ingressen ja en aquest nou sistema, no? Virtual, no es coneixen, no tenen relacions, interacció cara a cara, no? El que pot, d'alguna manera, posar dificultats perquè tinguin un sentit de grup. Ja? Bé, la presència social, d'alguna manera, permet mesurar el grau de connexió afectiva entre els participants del curs, és a dir, entre els alumnes, entre ells mateixos i amb el professor. Ja? Això no vol dir que s'han d'estimar, que s'han de parlar cada dia, que s'han d'enviar flors i poemes, no. No és això. No? És a dir, donar un sentit, no? En aquell grup. Per què estem fent junts? Perquè tenim objectius, no? Semblants, perquè volem arribar als mateixos punts, no? Tenir objectius. I hem de fer tot això, no? Sabent que hi ha reptes, no? I que estem preparats, no? Per superar els reptes, d'alguna manera. Ja? Doncs crear un ambient de grup i de confiança, no? I el paper del docent que el docent juga, no? És de gran rellevància per això, perquè és com si fos un actor capaç de motivar els estudiants, i ahir ja comença a entrar la paraula motivació, que és la paraula que utilitzaré moltíssim, capaç de motivar els seus estudiants, no? I garantitzar un ambient de respecte, no? Perquè no és perquè estem a la virtualitat que es pot dir qualsevol cosa, fer qualsevol cosa, no? De qualsevol manera, no? Hi ha regles també, no? I a més, no? D'aquest ambient de respecte, un espai d'acollida, no? Per rebre els dubtes, treballar aquestes reflexions, les experiències, no? Que els estudiants també ens porten, no? De que puguin compartir tot això. Ja? Per això, presència social, no? Donar d'alguna manera un sentit
comunitari, no? a la classe, al grup. No? Llavors, d'una altra banda, tenim, en una altra punta tenim la presència didàctica. No? La presència didàctica crec que és la que més coneixem, no? Perquè ens preocupem bastant amb ella, no? Però ella té moltes, diguem-ne, parts, ja? La primera d'ella, la meva experiència, no sóc jo, és la meva experiència que diu que segueix com invisible, no? Per exemple, si fem servir el Zoom, si fem servir el Moodle, perquè jo fins i tot utilitzo el Moodle, no? És una part que els alumnes no hi participen activament, no? És a dir, és el nostre nou llibre didàctic, no? És algo que, no, això la professora ha comprat allà i no, la professora o el professor ha preparat tot, no? El disseny del curs, no? La tecnologia pedagògica, no? L'ha triat una a una, no? I segueix invisible, no? I quan el professor triava, per exemple, un llibre didàctic, també era una feina invisible, perquè d'entre no sé quants ha triat aquell perquè ha pensat, no? Que era el millor pel seu grup, no? Doncs aquesta feina nostra segueix invisible, ja? Després, una segona part podria ser el paper, així podem tornar a parlar de paper, no? Del professor com a facilitador de l'aprenentatge, ja? Doncs la persona que està allà, no? Per resoldre dubtes, per ajudar a desenvolupar el sentit crític, no? En fi, i que faci que tot funcioni, no? En aquell espai, no? Proposar les tasques i tot el que ja fem i fem molt bé, no? I una tercera part podria ser, per exemple, no? Pensar el professor, el paper que té, com un expert de continguts. I com la paraula que m'ha encantat, la paraula que va fer servir el Daniel Cassany, que és curador de contingut. Mira com estem, som curadors de contingut. L'adoptaré, aquesta paraula. I bé, doncs aquí tenim el paper, no? De potenciar habilitats i reflexions, no? També de promoure el sentit crític, no? A partir del que hem triat per treballar, no? Doncs a la presència didàctica jo veig almenys aquestes tres parts, no? I clar, he posat algunes coses només per intentar caracteritzar, no? Mínimament aquestes parts, però hi ha moltes coses més. I, finalment, sobre el rol docent, tenim la presència cognitiva, no? Bé, la presència cognitiva, jo, Paula, no? Crec que també ja la tenim bastant present, però de vegades no ens parem a reflexionar, no? És a dir, és la construcció, no? A més, no? És la construcció i la confirmació, doncs, els alumnes i jo construïm el coneixement, no? Perquè jo soc un facilitador, una facilitadora, ja? Construïm el coneixement i confirmo si és això. Doncs és com si féssim un recorregut, no? Del trajecte tot, i bé, el resultat és aquest. No? Què us sembla? És això? Hi ha més coses, no? De portar, és una mena de feedback també, no? Que també és molt important, i ja en parlaré més, però de confirmar, no? Que si té realment aquest significat per a aquella comunitat, per a aquell grup.
Ja? I fent la mateixa classe o el mateix curs amb un altre grup, no necessàriament arribarem al mateix punt. Doncs això és molt important, no esperar, perquè és una que construirem junts. I és molt maco això. Poso un exemple només per quedar més clar, que potser, no sé si ja heu alguna vegada reflexionat sobre la presència cognitiva. El professor presenta un problema, que seria la tasca. De la seva part, els alumnes han de comprovar si comprenen el problema, perquè la tasca de vegades porta altres interpretacions i altres possibilitats. Doncs bé, el professor presenta, els alumnes comprenen el problema i consulten els materials, els recursos que disponibilitza el professor. D'acord? I clar, si els hi falten materials, ja tenen autonomia per buscar-ne més, recursos, eines i per poder solucionar aquell problema. I després, el professor guia a partir dels recursos que tenen, guia, fa preguntes, és a dir, incentiva la reflexió crítica, però sense donar cap resposta, només fent les preguntes. De preguntes n'hi ha moltes, de respostes, això amb els alumnes. Corregeix, pot corregir algunes interpretacions molt equivocades o que s'escapin molt de la proposta i així, clar. Els alumnes se senten més segurs per investigar, per intercanviar idees i, clar, amb tot això desenvolupa més el sentit crític. I després, al final, el professor, amb els resultats, fa els comentaris, fa un feedback, en fi, fa la devolució, la discussió del grup. I els alumnes són els que ajuden a construir aquests significats. Doncs aquesta tasca m'ha portat aquest resultat. És a dir, per a mi o pel meu grup té aquest significat. I presentar les seves idees pròpies, que això és l'objectiu del desenvolupament del sentit crític. Bé, doncs, ara, sobre el rol docent he portat aquestes reflexions, i ara passo a parlar sobre l'aprenentatge significatiu i també l'aprenentatge actiu. I jo parlaré de com podem sortir de l'aprenentatge significatiu cap a un aprenentatge actiu, però també es pot fer a la inversa. Bé, primerament intentem definir què és l'aprenentatge significatiu. Aquí podem veure un procés gradatiu del coneixement. Per què? Els coneixements nous, és a dir, que es presenten en aquest moment, dialoguen d'alguna manera amb el coneixement previ dels alumnes i permeten que s'ampliï. Doncs és el fet de recuperar el que ja saben i ampliar. Amb aquest moviment aconseguim que l'alumne recordi i tregui dubtes, si és que n'hi ha, tregui dubtes del que ja ha après, té les noves idees i l'amplia, perquè el que fa amb allò que ja tenia i el que té ara dona una altra cosa, és un tercer element que tenim. Doncs és un procés de gradació que tenim. I clar, això motiva molt perquè no estem partint de la no-res, d'un concepte molt abstracte ni així. No, estic partint d'un punt que sé que els meus alumnes tenen. Ells tenen aquest punt. Agafaré això per posar el nou
concepte, no? Explicar el nou concepte i ampliar. Ja? Bé, aquí també tenim el procés d'aprenentatge s'inicia favorablement quan els coneixements, competències i experiències prèvies són activades. Ja? Això dona la sensació d'aprenentatge. Ja? L'alumne, en aquest moment, dona aquesta sensació, estic aprenent, perquè recupero, ressignifico i amplio. Ja? L'exercici inicial ha de permetre a l'alumnat mobilitzar el que sap sobre el tema. Ja? I també es pot proposar un intercanvi, perquè allò que recordo jo, allò que recorda l'altre, no? Fem un repàs riquíssim, no? Podem fer amb això un repàs riquíssim i un repàs que no fa el professor. No? El professor dona la veu als alumnes i això també és una cosa molt important, no? Que parlin, que s'impliquin, no? En el seu procés d'aprenentatge. Bé, aprenentatge actiu i també ja començo a parlar més de la motivació, no? Aconseguim un aprenentatge, què és un aprenentatge actiu, no? Quan els alumnes tenen ja algun grau, almenys, d'autonomia, no? I això em fa recordar Paulo Freire, no? Que l'objectiu final és que els alumnes siguin autònoms, no? Del seu propi coneixement, no? Que siguin responsables, no? D'aquesta construcció. Ja? I han de sentir-se segurs per això. No? Per això el paper de docent és molt important, no? El que parlàvem abans. Doncs això, l'aprenentatge actiu és el que volem, no? Que hi participin. Però perquè hi participin, de vegades no basta que siguin actius, no? De vegades falta alguna motivació, no? Perquè són tímids o per qualsevol altra cosa, no? La participació en classe és conseqüència de la motivació, no? En veritat, jo penso que podem tenir un doble sentit aquí, no? Perquè si l'alumne aprèn, no? Com havíem posat anteriorment, amb l'aprenentatge significatiu, no? Si l'alumne aprèn, es motiva, no? Perquè, si no aprèn, és una gran desmotivació, no? Ai, no aprenc, soc burro, i comencen ja les qüestions més psicosocials que hi poden abarcar-se. I si està motivat, també aprèn. Per més dificultats que tingui, en alguns aspectes, també és favorable a l'aprenentatge. Si està motivat, aprèn. Ja? Potser no aprèn tot el que calia aprendre en aquell curs, no? Haurà de recuperar d'alguna manera, però aprèn. Ja? Bé, us volia presentar alguns principis que proposa Gardner, no? A la seva teoria de l'aprenentatge. Les raons que impulsen l'aprenentatge de llengua, no sé com ho feu servir, llengua 2 o llengua estrangera. Ja? Jo he posat aquí llengua 2, d'acord? Ell estableix 5 principis en aquesta teoria de les orientacions de la motivació, no? El primer és el principi de l'orientació integrativa. El segon, el principi de la creença cultural. Després, el principi de l'aprenentatge actiu, i en aquest volia reforçar, remarcar algunes coses. Després, el principi de causalitat i, finalment, el principi del doble procés. D'acord? Doncs tenim aquests 5 principis i jo he agafat bàsicament un per poder explicar aquí, però
puc parlar breument dels altres també, no? perquè s'entengui millor. El que m'agrada en aquesta teoria, a més dels principis, no? És que Gardner proposa això especialment per l'aprenentatge de llengua, no? Perquè el que ara estic parlant, el que fins ara estava parlant, era de qualsevol assignatura, no? De qualsevol curs. I ara ens podem ficar una mica més, no? Dins l'àmbit de l'ensenyament del català o de qualsevol altra llengua com a llengua segona o estrangera. Ja? Bé, el primer principi doncs, que proposa Gardner és el principi de l'orientació integrativa, que és una associació positiva que fa l'alumne sobre el grup de la llengua meta. Ja? Doncs, per exemple, els nostres alumnes de català, no? Jo puc fins i tot utilitzar la paraula imaginari, no? Quins imaginaris o quin coneixement té del grup, no? Dels catalans, no? No sé si voleu posar imaginari o com un grup, no? Clar, què els porta a voler aprendre el català? No? És aquesta associació positiva, no? I és una bona pregunta ja per començar un curs, no? Què els porta aquí, no? Què els porta aquí? Són els pares, perquè són de família, què? No? Hem d'entendre aquest punt i les seves necessitats per poder pensar, no? En activitats que ens siguin favorables, no? Per treballar amb ells. No? Després, el segon principi, que és el de la creença cultural, no? I aquí hem de vigilar bastant, no? Perquè podem trobar judicis i prejudicis, no? Sobre la llengua que es vol aprendre. No? Doncs que la llengua catalana, per exemple, és una llengua minoritària, doncs no l'he d'aprendre tan bé. No, no és una llengua minoritària. I si canviem això per una llengua minoritzada, no? I ja comencem a treballar algunes coses que volem, no? Sobre treure aquests prejudicis, no? Sobre el català, per exemple, o qualsevol altra llengua que sigui també minoritzada o que pateixi d'un prejudici enorme també, no? I el tercer punt és el principi de l'aprenentatge actiu, no? Aquí se suposa, no? Que els aprenents que estan motivats, no? Tenen èxit en l'aprenentatge perquè són actius, no? Perquè volen, perquè s'esforcen, perquè fan les coses, perquè hi participen, no? Jo no sé vosaltres, però perquè jo aconsegueixi que un alumne obri la càmera és un esforç que ja... Bueno, us faig un parèntesi per contar una anècdota. Jo, al principi de l'ensenyament virtual, jo parlava així amb els alumnes i no hi havia un amb la càmera oberta. I el meu nen, que participa de les classes, perquè vol participar, venia cap a l'ordinador, al portàtil, i es quedava així. On? On són? Per què no parlen? Deixa'm parlar. I dic, i que té raó el nen, perquè parla pel xat, i no obren càmera, no? Ara sí, ja, quan volen parlar amb ell, sí que obren una mica la càmera, però és això, no? Ni això, no veig la cara, les caretes, no sé qui són, ja? Bueno, parlant una altra vegada de l'aprenentatge actiu, doncs, la motivació també és observable, i aquí ja comencem a entrar més bé a la motivació, no? És observable, per exemple, en la seva disposició en buscar solucions en estratègies socials i comunicatives. Ells mateixos busquen aquestes solucions. Per exemple, creant els grups de WhatsApp. Jo no hi soc,
no em volen allà, però ja sé que entenen, no? Són aquestes solucions el que els hi funcionen i bé, si els hi funcionen, no? Què puc dir? Res, no? Doncs busquen estratègies també, no? de comunicació més efectiva. Ja? Després tenim el principi de causalitat, que és això, no? Aquesta retroalimentació. La motivació integrativa és la causa, no? I no conseqüència de l'aprenentatge. Ja? Perquè l'alumne aprèn a estar motivat. Ja? Aquesta percepció que té l'alumne, no? Del seu aprenentatge és per si mateix l'element motivador. Ja? I, finalment, el principi del doble procés, que va relacionat amb dues coses, no? La primera, l'aptitud, i la segona, la motivació. I són dues coses diferents. Ja? Perquè l'aptitud, no? Es refereix més bé a la competència gramatical, no? I per molts anys vam tenir això com la gran mesura, no? Que volem saber quant de gramàtica sap l'alumne, no? Com algú ha dit, les neutres i no sé què més. Ja, això és una cosa, però també hi ha la motivació, no? La motivació, segons la teoria de Gardner, no? És la que ens ajuda a desenvolupar, no? Les competències, per exemple, discursiva i sociolingüística. Ja? I hi ha alumnes, clar, i no cal, no és necessari equilibrar això. Clar, hem d'incentivar les dues, segurament, però l'aptitud és algú la té més desenvolupada que no pas la motivació i allò. Però, clar, el professor ha d'intentar desenvolupar les dues i no només una. Ja? I elles tenen funcions diferents perquè tenen reptes i objectius diferents. No? Doncs l'aptitud, això, està molt més relacionada a la competència gramatical i la motivació, no? Va més relacionada, no? A la qüestió de la competència discursiva i la sociolingüística. No? I si pensem en aquell arbre de la comunicació, no? Són competències diferents que pertanyen al mateix arbre, no? Comunicatiu. Ja? I clar, la sociolingüística es pot entendre també com sociocultural, no hi ha cap problema, d'acord? Bé, estratègies. Aquí sí, a veure quant temps tinc. Aquí sí intentaré parlar d'algunes eines, no? Alguns recursos que faig servir i que per al meu públic em funcionen. Ja? I després podem obrir per sentir, no? Els altres professors que hi són. Bé, la paraula que més utilitzo és el feedback. No? Ja sé que de vegades ens costa una mica fer el feedback amb els alumnes perquè de vegades és un grup gran o jo tinc molts grups i no dono abast, no? de fer la devolució. No? Però hi ha maneres de fer. No? Jo estic provant maneres de fer feedback. Per exemple, ara parlo de la meva experiència. Jo tinc una avaluació, una autoavaluació em dona un boníssim feedback, no? A partir d'aquesta autoavaluació, no? Jo veig les coses que són més comuns a les respostes dels alumnes, no? I després gravo un vídeo i no parlo mai el nom de l'alumne, no? Bueno, un vídeo de 10 minuts, no? Parlant de les coses més comunes que tenim de dificultats, del que sigui, no? De punts positius, perquè també n'hi ha, no? No cal parlar només dels punts negatius.
i poder mesurar el que està funcionant amb els punts positius, no? I d'allò dels punts negatius o, en fi, les coses les suggerències, per exemple, no? Són importants per veure si he de continuar amb aquesta metodologia o si de cara de passar a una altra per poder resoldre alguna qüestió. Doncs això, no? Una autoavaluació o un formulari del Google, no? Que després, fins i tot, si són preguntes bastant tancades, no? Em dona gràfics i això, no? Que està perfecte, no? Ja m'ajuda a veure això d'una altra manera. Doncs també m'agrada fer el feedback d'aquestes dues maneres, no? I clar, quan ja és un curs, per exemple, en què els alumnes són bastant suficients, no? Bastant autònoms, he de fer el feedback individual, ja? Perquè són moments de, diguem-ne, arrodonir petites cosetes, no? Que tenen de dificultat i que no coincideixen, no? Cada persona estarà en un moment diferent, ja? Doncs en aquest sentit sí que m'agrada fer, que m'agrada fer amb els que ja són molt autònoms i els que estan iniciant, ja? Perquè jo veig que necessiten aquesta devolució en particular. Doncs els que estan al mig s'esperaran, no? Fins que siguin autònoms o que tornin a ser iniciants, no? Bueno, una altra que m'encanta són les activitats col·laboratives i jo tenia molt de prejudici amb wikis, però m'està agradant molt. Jo faig servir, no sé si dieu la wiki o el wiki, jo dic la wiki. Jo la tinc al Moodle de la universitat i m'agrada molt. Per què? Perquè jo puc fer-la de diferents maneres. Puc, per exemple, fer un grup i aquest grup té la tasca de fer tal cosa, o puc fer-la individualment i obrir perquè els altres facin comentaris l'uns pels altres. I que, clar, al final, si, per exemple, estan treballant en petits grups, han d'arribar a un text únic. Doncs jo aporto el que sé, l'altre aporta el que sap i vam construint i ara que està tot un Frankenstein hem de donar, hem de fer que sigui un text bastant coherent, com a mínim coherent, no és bastant coherent, com a mínim coherent. I jo també hi puc anar afegint comentaris, vigileu això, heu oblidat de parlar d'això, no sé què. Doncs és una boníssima manera, que m'agrada molt. I que permeten reflexionar, perquè les referències, una persona ha buscat la referència en un lloc, l'altra en altre lloc, i tenim una divergència aquí, que és la correcta. Doncs aquesta discussió és molt important, també pels alumnes i per nosaltres també. I les noves metodologies, que cada cop en surten més, jo no les faig servir gaire, faig servir més els recursos, però de vegades una coseta o altra jo sí que faig servir. La que està molt de moda i que crec que atreu molt els alumnes, principalment els més jovenets, no els nens, sinó els més jovenets, adolescents, és la gamificació, que és això, de fer jocs, de fer, en fi, moltes coses que ells ja fan quan ja no són a l'escola. En fi, és portar una mica els seus coneixements de games i no sé què a classe de català.
A mi no m'agrada gaire, però sé que hi ha boníssimes propostes. Jo tinc un company aquí de la universitat que acaba d'especialitzar-se en això i té molt bones idees. El que sí m'agrada de vegades és fer una mena de competició cultural, no? I això també es pot fer al Google, no? Tu hi poses un repte o una qüestió sociolingüística, va? Perquè sortim una mica de la gramàtica o així, no? Podeu preguntar una coseta petita, no? Com ho dieu a casa? Tomata, tomàquet, tomaca, no? Poseu les possibilitats i després no, es comparteix la manera de que més es parla a casa, no? Cosetes petites, saps? Però, ai, no m'he fixat mai, li pregunto a la mama, no? Ai, sí, és veritat, com parlem? I com l'escrivim, que és una altra, no? En fi, cosetes petites, però que els hi dona, ai, sí, això com era, no? Els hi dona ànim, no? Els motiva, no? de participar. També, no? Per l'acompanyament i seguiment, jo us he portat algunes cosetes, no? Aquí també és una qüestió que havia parlat en Daniel Cassany, però jo vaig per una altra perspectiva, diguem-ne, no? Sí, s'ha d'avaluar, no? El Cassany té ja altres idees i que bé, un dia arribaré a no fer avaluacions. Estaria perfecte. Però a mi m'agrada, com imparteixo classes de llengua, a mi m'agrada molt fer una avaluació gradual, no? I que la primera és només diagnòstica. Què faig, per exemple? No? Els hi poso una tasca. No? Ai, heu de veure la pel·lícula tal i fer un vídeo, no? En què parleu d'aquesta relació de no sé què a la pel·lícula. No? Doncs cada persona fa el seu vídeo. El vídeo no és compartit amb el grup, només jo veig el vídeo. I després faig l'avaluació diagnòstica, no? I això, bueno, això pels alumnes que ja són més autònoms, no? I arribem a un acord, ja? Jo dic, mira, tu estàs en llengua no sé quan. Encara tens aquests problemes que s'haurien d'haver sanat abans, no? De llengua no sé què. Doncs la meva proposta és que estudis això i que a la propera avaluació, que aquella sí que valdrà la nota normal, no pots cometre almenys aquests equívocs. Ja? Doncs fem un acord. Ja? Perquè si jo començo com si fos amb el boli, no, vermell, això, l'alumne s'assusta, s'espanta, no? I no torna més a classe. No. Hem de fer un acord, no? De moment, el més greu és això. Doncs deixem això arrodonit, no? I per l'altre curs ja començaré amb altres correccions, no? Altres tipus de correccions. M'agrada i em funciona superbé. Ja? I a més, clar, com l'avaluació diagnòstica no em serveix per posar nota, en aquest moment de virtualitat em serveix per comptar amb presència. Ja que estem parlant de presència i absència, doncs això em serveix per comptar com a presència. Ja? I d'altres, no? Promoció d'activitats cultural-pedagògiques, no? Treballar les diades que tenim, en fi, i coses que siguin d'interès dels alumnes, no? Doncs fer un diagnòstic de les seves necessitats també estaria superbé. Ja sé que no sempre ens dona temps, però sí, estaria bé, no? Una altra
bueno, i això, no? M'encanta, no? Fer, per exemple, la wiki, que ja us havia comentat una mica abans, amb l'avaluació diagnòstica, no? Perquè una és més del grup, no? O almenys està oberta al grup, i l'altra és més individual, no? Doncs jo miro, no, aquest alumne, aquest estudiant dins del seu grup i també fora, no? Són dos mirades diferents. Ja? I, bueno, i què fem amb tot això, no? Perquè jo he portat 4 punts perquè reflexionéssim, no? I què fem? De veritat, no sé què fer, no? Tinc només algunes idees, algunes propostes, no? Alguns replantejaments, com he posat aquí, no? Que podria aportar d'alguna manera a l'experiència de les persones que hi són. Doncs, presència i absència, no? Jo no estic dient que la presència és la mateixa, no? Com la teníem, no? De presència de persona present, no? Però jo volia replantejar, no, aquest sentit de l'absència, no? Que no sigui més absència, sinó que sigui menys absència, no? Que en aquests moments asíncrons que tenim, no? De vídeos, de les tasques que els hi posem, no? Que estiguem, diguem-ne, d'alguna manera presents, no presents, però menys absents, no? Bé, quan tenim un treball síncron, jo veig que tot el rol docent està molt a la cara, no? La seva presència social, la seva presència cognitiva, la seva presència didàctica, no? I quan treballo d'una manera, tinc les tasques asíncrones, no? Els vídeos i això, no? Jo volia pensar, no? En enfortir la presència social, no? És a dir, promocionant activitats col·laboratives, no? Donant informacions, donant competències, no? I recursos, no? Perquè ells, no? El grup, comença a tenir un sentit de grup, no? De treball en grup, no? Que puguin construir ells mateixos el coneixement, ja? Clar, jo estaré, no, al darrere sempre fent el seguiment, no? També, no, quan tenim els moments de presència síncrons, no, podem partir, no, d'un aprenentatge significatiu cap a un aprenentatge actiu, però això no vol dir que el contrari no sigui possible, no? I també que no sigui possible quan no hi som, no? Perquè, quan no estem presents o quan estem menys absents, sí que podem, no? Fer que els alumnes siguin més actius, no? I que després portin alguna significació i que portin al moment present per compartir amb el professor, no? Perquè el professor no participa dels grups de WhatsApp, no? Que tenen, ja? El feedback, clar, quan estem en una classe síncrona, el feedback és possible de fer-se amb el grup, no? I no individualment. Ara bé, quan és un moment asíncron, sí que podem fer, no, un vídeo per tot el grup o algo individual, no? Fer un vídeo o també un meet, no? I en la presència, jo crec que el que es fa més possible, no, és l'acompanyament, no, de tenir el paper, no, el rol de facilitador de l'aprenentatge, no? I
als moments asíncrons, no? Donar el seguiment, no? És a dir, estar a la disposició per mail, per el que sigui, no? Per el mitjà que sigui. Ja? I bé, us deixo les meves referències i espero que d'alguna manera hagi pogut contribuir amb la discussió. I aquí acabo i felicito un cop més, no, per aquesta trobada. I moltes gràcies. Ara deixo de compartir, no? Ja. No et sento, Rosana. Rosana? Sí, ja. Una cosa que vull aportar, a més d'agrair-te també per la disponibilitat, perquè quan vam trucar-te i dir-te a veure si volies participar, ens vas dir que sí i a disposar de tot el que tu tenies per a donar-nos i gràcies. Per la meva experiència d'aquests 2 anys ja, quasi 2 anys de tasca en línia, que al primer, com a tots, ens va sorprendre i ens va caure com com una pedra sobre el cap, la veritat, perquè no pensàvem mai això. El que he pogut comprovar és que a mesura que passa el temps, les coses es veuen diferents. Jo tenia molta por al començament per les classes virtuals i ara coincideixo amb tu que les classes s'han transformat en col·laboratives, deixes de banda una mica la presencialitat, la centralitat del professor i quan tu t'allunyes cada vegada més i dones lloc a l'alumne per a fer coses, per a fer, que això abans en la presencialitat era impossible. Crec que és la conseqüència de la pandèmia. La conseqüència de la pandèmia és que ens ha tornat també molts col·laboratius. Hi ha persones que s'han tornat totalment individualistes i un altre és col·laboratiu. I en aquesta mena de coses que són a la distància, si són sincròniques o no, la gent es torna col·laboratiu. I un exemple d'això és això mateix, la trobada. Al començament nosaltres no sabíem per on anar i ara mireu, és una meravella. Llavors, vull dir que depèn molt del professor, del professorat, dels vincles i de l'efecte que pot transmetre a la persona i de les ganes que es tingui a fer, no? Coincideixo també una mica amb el Daniel que s'ha de transformar les maneres d'avaluar. Ja no tornarem a fer classes com ho fèiem abans, això està ben clar. Ara sí, hem de buscar les noves formes d'apropar-nos als alumnes. Perquè els alumnes ara a mi m'han ensenyat un munt de coses, de tecnologia, que jo no sabia. I m'han obert el cap d'una manera increïble. Per això penso que també hem de deixar-nos guiar, no? Deixar-nos d'una banda d'aquest lloc central i de lloc del saber per aquest lloc que tu dius d'acompanyament. Acompanyar en aquest procés que és de descobrir la llengua. Res més, que ja parlo de més. Moltes gràcies. Gràcies per la teva disponibilitat i aportació. Gràcies a la gent que ha vingut. No sé si hi ha algú més. El que passa és que a vegades el temps corre, no? Però si algú vol aportar alguna cosa més...
Rosa Maria, que tenim l'oportunitat de tenir-te aquí. Vols que digui alguna cosa? Jo crec, a quina hora comença l'altra ponència? A les 8, oi? A un quart. A un quart? A un quart de 9? Sí. Molt bé. No, sí, Doncs bueno. trobo que és important que els altres professors, no, donem la paraula als professors que estan fent ara classes, no? Tots els que tenim aquí, a veure què els ha semblat la ponència i què és el que poden aportar per completar tot el que ha dit la Paula, no? Perdoneu, jo estava... Jo sí que volia fer-li una pregunta a la Paula. A la Paula i en general a totes, no? No us heu trobat amb... Ai, perdó, que m'he apagat la càmera. La pregunta és, no us heu trobat amb escletxa digital? És a dir, no us heu trobat amb aprenents que no podien seguir les classes de manera virtual perquè no tenien recursos? És a dir, perquè no tenien o aparells o wifi suficient com per poder seguir les classes? Perquè aquest és un grup de persones que a mi especialment em preocupa. Una cosa que vull... A veure... Jo sí. A veure, les classes... Jo m'he trobat en una situació inèdita aquí. Jo enguany he tingut 139 alumnes i encara els tinc. I continuen fent classes des del mòbil. Llavors, això és un salt increïble. Ho fan com ho poden, però el que volen és aprendre. Això està bé. Quan hi ha motivacions, a vegades, a veure, també hi ha un contracte entre el professor i l'alumne. Tu has de ser flexible, has de mirar d'una altra manera. Has de canviar el cap. Això és una de les conseqüències de la pandèmia. Canviar la mirada envers l'alumne i la necessitat d'aprenentatge. Ai, com es deia? Era Helena. Ai, sí, Helena, aquí a la universitat, bueno, vam patir una mica al començament per aquesta qüestió, no? Simplement es va suspendre el calendari acadèmic perquè tenim molts alumnes que tenen una condició econòmica, social i econòmica molt, diguem-ne, molt, com es diu, molt important, no? Precària, no? Molt precària. Molt precària. Jo en aquest moment soc a la prorectoria perquè també, a més de fer les classes, jo treballo a la prorectoria dels temes comunitaris i dels estudiants i vam parar tot, no? Deixem tot i anem a veure això. Aquí ja teníem materials per prestar, per fer préstecs. I teníem un número X de portàtils, no? Doncs vam prestar tots els portàtils que teníem i en vam comprar més, no? Perquè vam rebre uns diners, no sé d'on, del govern, per aquesta situació. A més, el que deia la Rosana, la majoria participa amb el mòbil. Això sí, també. Doncs com que no podíem més comprar els portàtils, perquè ja s'acabaven els diners, vam comprar els xips de mòbils, no? Doncs en aquell xip vam fer un contracte, no sé amb quina empresa, i els alumnes rebien a la seva ciutat, perquè no tots són aquí, a la ciutat de la universitat, rebien aquests xips amb un pack de dades que poden fer servir. I penseu que aquí som, diguem-ne, quasi al camp, no estem al mig, clar. Doncs molts alumnes són del camp, no treballen al camp. I era un tema important, perquè a casa no tenia wifi, no hi havia sentit de tenir un portàtil per fer les classes, clar.
no? I una altra cosa, no sé si li ha passat a Brasil també, però penso que sí, que molts alumnes d'altres llocs, com aquí en Argentina, de diferents províncies, poden accedir al coneixement de llengües. Per exemple, jo tinc alumnes de Tucumán o de la Patat de Neuquén i d'altres llocs que no havia pensat mai tenir-los. Sí. I de l'interior, de llocs que són molt distants i amb molts problemes per a poder conèixer, no? Sí. Llavors, la universitat s'ha tornat en un lloc on tu pots accedir al coneixement. A més, la universitat en Argentina és gratuïta, per tant, més encara. Sí, aquí també el mateix. I oberta a la tercera edat, vull dir que ja ara hem començat a treballar de cara a la tercera edat i bé, diguem, la universitat ha significat un suport en aquesta època de pandèmia com a mantenir d'alguna manera la salut, no? La salut social i afectiva de la gent. Perquè tingueu una idea, el degà va fer una conferència dient que tot aquest esforç que hem fet de comprar materials, de comprar els xips, les dades, vam poder graduar 800 alumnes l'any passat. És a dir, amb tot això tenim aquest, no? És a dir, si en un any més o menys graduàvem 1.000 alumnes, vam graduar 800. És a dir, ostres, sí que és un número important, no? També no és igual quan teníem les classes presencials, però sí que és molt important. És a dir, no vam deixar de treballar i d'esforçar-nos per fer que tot més o menys pogués arribar a les conclusions de graus, de graus, de les recerques, no? És molt important. Molt bé. Sí, doncs deixem ja perquè el Jordi ens està esperant a l'altra sala i hem de continuar amb la propera. Moltes gràcies, Paula, per la teva presentació, molt bona i molt agraïda de la presència de tots vosaltres. Doncs, bueno, ens veurem a la propera, d'aquí a uns minuts. Adéu. Gràcies.